Començam amb imatges d'avui de matí des del Reguer de Mallorca, en aquest cas des de la banda de Lloseta. I com veus, avui ha gelat. Volem dir que ha estat la nit més freda del Caduin de 2020 en conjunt, perquè moltes bandes de Mallorca i també, en aquest cas d'Eivissa, les temperatures han baixat dels 0 graus. I aquesta està resposta, aquesta gelada que teníem en aquest indret, la temperatura fregant el grau negatiu, i a moltes bandes, com a Campos, baixaven dels 3 graus negatius. I en aquest cas, anant cap al ponent de Mallorca, cap a Calvià, cap a la zona de les Malgrats, i per xerrar d'un ambient variable, amb bastantes estones de sol, arribada d'alguns núvols prims que seran més protagonistes a partir d'avui capvespre, però realment el protagonista del dia és el vent. Un vent de llebeig que durant aquestes pròximes hores reforçarà, però que, com veus, comença a deixar una situació marítima moguda. A partir d'avui capvespre s'activa l'avís groc de l'Agència Estatal de Meteorologia per ones que poden arribar a superar els 3-4 metres d'altura. I a partir de demà, a vista taronja, per ones que podrien superar els 4 a 5 metres, 9 metres d'altura màxima. Per tant, venen dies de vent i dies complicats. Bon dia, avui tancant la setmana i ho feim xerrant en el cas d'unes temperatures del vespre que han estat realment fredes a molt de punt de les illes, però també d'un protagonista que tindran durant les pròximes hores i generalment durant els pròxims dies, que serà el vent, en aquest cas, de component oest. Unes temperatures que podeu veure ens han deixat aquests valors realment freds. Veiem a Binissalem 2 graus negatius, també a bandes de Maria de la Salut. A Campos la temperatura més baixa registrada en una estació oficial durant aquest any 2020, però també altres bandes com a Manacor, 1 grau negatiu, cap a la banda d'Escat d'Allà, 0 graus, una mica també suaus cap al sector de Menorca, tot i així 4 o 5 graus per davall del que seria habitual per aquesta època de l'any. A Ciutadella 4 graus, 1 grau a Clara Galdana, o 4 graus cap al sector de Sant Lluís. En canvi, cap a les Pitiuses, cap a Eivissa, també ha fet un bon fred. Cap al sector de Sant Mateu han tingut 2 graus negatius, també cap al sector de Sant Joan de Labritja, en aquestes zones una miqueta més enfonsades. És típic en salts destapats, vent en calma, la tramuntana ahir va calmar durant el vespre i això ha fet que les temperatures es desplomassin. A Eivissa, Vila, 1 grau, o cap a Formentera, una miqueta més elevada per l'efecte termoregulador de la demà, 6 graus de temperatura. Unes temperatures que ja dèiem avui vespre res tindran a veure, perquè de fet, si veus el model Harmony, el protagonista serà el vent de llebeig, i això farà que les temperatures a nit pugin i ho facin de manera sobtada i molt notable. Les màximes, en canvi, pensant que baixaran una miqueta respecte a les que tenim hores d'ara, que tornen a quedar entorn als 15-17 graus, una miqueta més que durant el dia d'ahir. Ja veus, el vent de llebeig avui cap vespre es comença a reforçar i bufarà amb força cots moderats, forts. Podríem arribar a superar els 80-100 km/h cap al sector de la Serra de Tramuntana i també cap a la zona de cims i cars, i de fet, demà de matinada bufarà amb molta intensitat i això també farà que la situació marítima es mantingui molt complicada. A partir de migdia podria aminorar una mica de la seva intensitat, bufar més de ponent, amb estrelat, però en general serà un dia ventós el de demà i sobretot ja a partir d'avui capvespre. Ara bé, abans de continuar amb aquesta previsió, volem fer una petita repassada a les imatges que ens heu enviat. No les podem posar totes, però començam en aquest cas amb la posta de sol del dia d'ahir des d'Esport Itxol, amb aquest ambient més destapat i amb absència de núvols. Avui de matí, signe de fred, la mà fumejava. La diferència de temperatura entre l'estat de la mà, en aquest cas, i també l'aire més fred que tenim en cap a les altes, fa que es produeixi aquest fumet a primeres hores del matí. Gelades que es registraven des d'Esportles, des de Petra, també des de punts d'interior com a Sencelles o, en aquest cas, cap a Felanitx, han estat bastant generalitzades avui a molts indrets de Mallorca i han estat, ja tenim, la tònica dominant avui vespre, res a veure, pujaran molt les temperatures. També durant el dematí, moltes estones de sol, però amb l'arribada d'alguns núvols prims previs en aquesta línia de front que ens creuarà durant el dia demà, però que de precipitació ens en deixarà ben poqueta. Cap al Port d'Andratx, començam a veure demà una miqueta més moguda i ja tenim, aquesta serà la tònica durant els pròxims dies. I anem a veure a través de les imatges del canal Meteosat què és el que preveiem i què és el que han tingut durant aquestes darreres hores. Aquesta línia de front molt destacable, molt notable, que veiem ara ja cap al sector nord de la península Ibèrica i darrere aquest embossament d'aire fred que directament no ens afectarà, però sí que arribarà a treure el nas cap a l'entorn de les illes. Aquesta massa d'aire fred i aquesta borrasca que ens ha afectat durant els darrers dies, desplaçada ja a Mediterrani endins, i l'arribada d'aquesta línia de front, d'aquests núvols prims que durant el dematí han travessat, però que a partir d'avui capvespre seran més protagonistes. Aquesta línia de front, precipitacions, en general ens en deixarà bastant poqueta, però sí que vent serà protagonista durant els pròxims dies. Això ho podem veure a través del mapa d'isòbares, i en general, com podreu veure, estarà marcat
per aquestes tres obres ben juntes. Aquesta línia de front ens creuarà durant el dia de demà i el vent de ponent en mestral serà protagonista en cots moderats forts procedent d'aquesta baixa que tenim cap al nord d'Europa, aquesta baixa que ha estat nombrada com a vela i que precipitació ja tenim, ens en deixarà poqueta, però sí que les temperatures quedaran ben frenades durant bona part de la setmana i el vent, pensant que el manco fins dimecres, dijous, serà el protagonista del temps aquí a casa nostra. De moment, i per avui, la baixa del camp de gerrades, que tindrem un augment d'aquests núvols prims, dels núvols alts en general, que aniran avançant pel conjunt de les illes, poden deixar un ambient més entrebolit, més entreninat a tot arreu de l'arxipèlag i el protagonista, clar, ja tenim aquest vent de component sud-oest que anirà augmentant d'intensitat i ens deixarà una situació marítima, com veus, ben complicada a tot el conjunt de les illes. Això també farà que les temperatures mínimes a l'hivespre pugin. Demà ens creuarà aquesta línia de front i començarem la setmana amb un ambient una miqueta més variable. El dematí, a primera hora, ambient poc anigulat. Després augmentaran els núvols, no pensant que hi ha de deixar precipitacions cap a l'entorn de les Pitiuses. Ja veig les mínimes com pujaran, notablement respecte als valors d'avui. Les màximes podrien baixar una miqueta i en aquest cas el vent més aponentat, en cots moderats forts, situació marítima molt complicada. A Mallorca podrien tenir qualque ruixada, però pensant que serien fenòmens molt localitzats i ocasionals i de poqueta intensitat. Després, sobretot a partir de migdia, ja un ambient bastant més assolellat, però sí que al dematí podrien tenir alguns intervals de núvols i qualque moment un ambient un poquet més grisenc. Temperatures mínimes que pugen molt, vent de component oest fort i també situació semblant a Menorca, no descartant qualque plogim, però precipitacions ja dèiem, en general seran bastant escasses. El protagonista, aquest vent de component oest i una situació marítima complicada, àrees de maregassa, fins i tot de mar brava. Aquest vent de component oest que ens deixarà ones que poden superar els 4 a 5 metres d'altura significativa, podríem arribar a ones d'altura màxima fregant els 9 metres d'altura, força 4 a 6 cap a la mà Balear, una miqueta més complicada, mediterrani endins, i pel que fa a la banda de la setmana no farà net. Ja d'en dimarts encara amb vent de component oest, ambient variable, temperatures que pensant davallaran, sobretot en aquest cas les mínimes, i dimecres, ja veig, serà una setmana en general bastant d'intervals, encara amb vent durant les primeres hores del dia, temperatures que poden anar baixant, pensant que podrien tenir qualque plogim al llarg de la setmana, a interval de núvols, estones de sol, no serà una setmana relativament plàcida pel que fa a l'estat del cel, però no esperam un gran canvi de temps. Això sí, les temperatures frenades i durant aquestes pròximes hores amb bastant de vent i una situació marítima complicada. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un bon cap vespre.